El càrting Móra d'Ebre va acollir aquest cap de setmana la segona cita del Campionat de Catalunya de l'especialitat, en el retorn a la competició, després de l'aturada obligada per la pandèmia. La prova es va celebrar a porta tancada, amb restriccions de personal i seguint totes les mesures de prevenció establertes al protocol contra la Covid-19. Com és habitual, les tandes d'entrenament van tenir lloc dissabte, deixant per diumenge les classificatòries i les carreres, dues per categoria. En total, es van disputar 6 curses, corresponents a les categories a la Bicadet, que corrien plegats, júnior i sènior. Els participants en les categories a la Bi i Cadet havien de donar 14 voltes al traçat tarragoní. Jan Sales i Jordi Fortuny, que es van intercanviar el primer i el segon lloc en la categoria a la Bi, repetien podi a Móra d'Ebre, amb un triomf per a cadascun d'ells. En Cadet, el triomfador de la jornada va ser Aleix Piñera, que repetia doblet després de la seva gran actuació en la prova inaugural a Juneda. Els podis van ser idèntics i, a més, del primer lloc per a Piñera, els van completar Cristian Caballero i Marc Granada, que van sumar 2 segons i 2 tercers llocs, respectivament. Els participants de la categoria júnior havien de donar 18 voltes al traçat de Móra d'Ebre. Pol Chaos va mostrar les seves credencials i va repetir el doble triomf en la segona cita de la temporada. Miquel Merino i Lluís Lebó, amb 2 segons i 2 tercers llocs cadascun, van completar els 2 podis de la categoria. També havien de completar 18 voltes els participants de la categoria sènior. Pol Caubín, que aquest any ha fet el salt des de la categoria júnior, es va endur la victòria en la primera cursa i va ser segon en la segona. Marc Pernia va notar-se el triomf a la segona carrera, millorant el tercer lloc de la primera. David Martínez Fugardo va completar els podis amb un segon lloc en la primera i una tercera posició a la segona de les curses. Hem tornat aquí després d'un gran parón pel Covid i ens hem hagut d'adaptar amb les mascaretes i totes les mesures de seguretat. I ja a la sortida hem arribat, volíem marcar el nostre ritme, però al mig de la primera volta he tapat i un se m'ha pujat per sobre. M'ha enviat a última posició, he hagut d'anar remuntant i he pogut arribar al tercer. I segona carrera, sortia amb tercers i a la sortida m'ha aconseguit adelantar un lloc i després ha sigut les primeres voltes a escapar-me amb el meu company d'equip i quan he vist el hueco m'he tirat i hem pogut guanyar. Marcant el nostre ritme. El Campionat de Catalunya de Càrting tornarà el 3 i 4 d'octubre i tindrà com a escenari el circuit d'Osona.